Hola, bona tarda a tothom. Aquest missatge va dirigit sobretot a les persones empresàries i empresaris del sector de l'hostaleria. I és que, bueno, cada dia vaig coneixent a més empresaris i tothom me diu el mateix. Tothom es queixa del mateix. Llavors, jo els pregunto, bueno, pues, a què espereu per fer alguna cosa? Jo us estic donant una oportunitat de fer les coses diferents i de, en tot cas, donar-vos unes garanties que una ETT, una agència de col·locació o una pàgina d'internet que us busca treballadors us poden oferir. A més enllà del preu que cobren, més enllà del preu que cobren, que és una altra història. Entenc que lo nou espanta i entenc que el que estic fent no ho fa ningú i per tant la desconfiança està latent. No per mi, segurament per lo que ha vingut enrere. Igualment, aquesta desconfiança també és existent, bueno, i és fastigosa el que és en la relació entre treballadors i empresaris en molts, per no dir en gairebé tots, jo diria tots, els casos que me vaig trobant. No n'hi ha cap empresari que me dongui o que me digui una circumstància positiva en tota la seva trajectòria amb els treballadors. Tothom, el que més o el que menys, ha tingut la seva història o el seu problema. A l'inrevés també. Us recordo que també hi ha hagut treballadors que han passat per empresaris que s'han explotat, que no s'han pagat, que els volien que treballessin en negre, etc etc etc. No us explicaré res que no sapigueu. Però crec que ja és hora de fer alguna cosa. De què serveix queixar-se o no fer res i continuar com estem ara? No creieu que ja està bé, no? Dic jo, no? Llavors, més enllà de la desconfiança que pot donar el meu projecte a l'hora de que és una cosa nova o que no em coneixeu i tal, els que ja em coneixen, bueno, crec que es puc ajudar molt, Llavors, jo us brindo aquesta oportunitat i tanmateix, bueno, estic a la vostra disposició per més informació, pel que calgui, i que, bueno, a poc, la veritat és que ara tinc ja 76 empreses col·laboradores, que no vol dir que tothom busqui treballadors, sinó que alguns sí, altres m'han conegut com a persona, dels quals puc donar referències, i tanmateix, en un futur, comptant amb mi a l'hora de poder contractar persones. Llavors, de veritat, no entenc, la posició aquesta còmoda, bueno, mira, no es pot fer res. O, bueno, quan me passi, pues ja passarà. O queixar-se per queixar-se. De veritat, no esteu una mica farts? Perquè jo també estic fart d'escoltar-vos sempre queixar-se de lo mateix. Llavors, per què no fem alguna cosa d'una vegada ja? Per què no ens donem una oportunitat tots plegats? Jo crec que us l'estic donant. I, bueno, resto a la vostra disposició, com he dit abans, i estic segur que entre tots, aquells que volen fer les coses ben fetes, ens en sortirem. Temps al temps. I si no, en parlem. Fins la propera.